falles de la ciutat de València, on estem a punt de viure el tradicional acte de la Crida. En uns minuts començaran oficialment les falles de 2010 i l'ambient festiu es viu ja en cada carrer i més concretament ací, als peus de les Torres de Serrans, escenari un any més de la Crida. Un acte protocolari en què la fallera major de València, Maria Pilar Jiménez, convidarà a tots a disfrutar de les falles. Ahí ja la tenim en imatge acompanyada de la fallera major infantil, Ariadna Galán, i el president de la Junta Central Fallera, Félix Crespo. Per escoltar les seues paraules han vingut fins ací, fins a la vora del riu Túria, milers i milers de persones. Es calcula que més de 45.000 fallers s'han acostat fins ací per tal de poder donar suport a la màxima representant de les falles i per tal de ser testimonis del que serà el principi de 19 dies de festa. I per amenitzar la vesprada ha estat fins a estos moments l'Orquestra Monte Carlo fent ballar a tots els fallers i veïns de València que s'han acostat fins ací, fins a les Torres de Serrans. I ahí tenim, a peu de torres, envoltada de milers i milers de fallers, a la nostra companya Sabina Garcés. Com està l'ambient per ahí, Sabina? Per així podríem dir que ja comença la festa, Com tu dius, estem als peus de les Torres de Serrans. Com millor podríem estar esta vesprada.